Hola, benvinguts a l'Entre 3. Avui parlarem d'economia, joves i emprenedoria. Doncs sí, perquè avui ens acompanya l'enginyer industrial i president del Cercle CECOT de Joves Empresaris, en Dani Puente. Doncs vinga, comencem l'Entre 3. Comencem. Doncs hi tenim avui el president del Cercle CECOT de Joves Empresaris, Dani Puente, aquí saludem. Dani, bon dia. Bon dia. Com estem? Molt bé, gràcies per convidar-me. Primer de tot, el que t'hem de demanar, que és el que fem amb tots els convidats, és que ens diguis el color que has triat un blau. Explica una mica el motiu. El blau. El blau, a part de que sempre ha sigut un color que de petit m'ha agradat molt, la veritat és que per tot el lleure que tinc, que sempre va molt relacionat amb la natura, doncs, ja sigui pel mar o per l'aire, doncs és un color que m'acompanya i que m'agrada molt. Després, si tenim temps, entrarem en la vessant més personal de la natura. I també demanem que porteu un objecte personal que signifiqui alguna cosa especial per vosaltres, que tenim una mena d'artilugi, que ens hauries d'explicar una mica què és això. Sí, doncs és això, un artilugi, un mecanisme, que el tenim en el despatx, i que, de fet, la història que té o l'evolució que va tenir o de la forma que ens va crear ens ajuda o ens motiva en el despatx per enfocar, per tractar els temes i per saber que els problemes tenen solucions molt diverses i molt diferents. Posarem en marxa perquè qui ho fes-ho funcionar, això funciona, perquè això és una meravella. Jo ja sóc el... Jo crec, esperem que no ens caigui d'aquesta banqueta fantàstica. Això, anem així. Però això, mira, això funciona, eh? Ara vigila que no caigui. Fantàstic, és ideal, una mica amb aquesta metàfora, no? de la vida, que els problemes són els que són i que l'hem de fer funcionar, i la veritat és que és una bona metàfora, com dèiem, per començar. Anem ja, entrem en matèria, que ho tens solucionat. Va fent, ell va fent, no, suposo que no durarà 25 minuts. Però... Situem per això a l'espectador, si et sembla, Dani, la patronal CECOT va constituir el febrer del 1997 el Cercle CECOT de Joves Empresaris, en formen part empresaris i representants d'empreses, això sí, menors de 45 anys. Al gener, el nostre convidat, en Dani Puente, va ser escollit president d'aquesta entitat en substitució a Jordi Vilar. Ens has d'explicar què és exactament el Cercle. Bueno, el Cercle, sempre diem que al Cercle hi ha tants cercles com socis té, no? Cadascú es fa una mica el seu cercle a mida, no? Per mi, el Cercle és un punt de trobada interessant, de gent interessant, no? Que no té per què ser interessada. Però sí, jo sempre he après molt de totes les aportacions que hi ha, no? La gent, quan parla en el Cercle, doncs, entenent sempre el seu punt de vista, perquè les opinions poden ser molt diverses, però, en fi, sempre les he trobat molt, molt interessants, molt reflexionades, i sempre veus que darrere hi ha algú que ha fet dir allò. No? Per tant, consistència i intercanvi, com dèiem, no? Sí. D'interessos, en el sentit positiu de la paraula, i de camins, no?, que s'obren, també. Bàsicament jo diria també que ens uneixen una sèrie de circumstàncies comuns. Els empresaris, si bé jo crec que hi ha molts perfils d'empresaris i també hi ha molts sectors, però sí que tenim uns certs problemes o maneres de... O sigui, jo diria problemes o particularitats del dia a dia que són diferents del qui no ho és. No? I això, vulguis que no, doncs amb els iguals, encara que en molts altres aspectes de la vida pugui ser molt diferent, aquest punt doncs, fa que et puguis sentir acompanyat i et sentis a gust per aquests punts d'unió. No? Molt bé. Les seccions juvenils, o bueno, en aquest cas sènior, no seria, diguem-ne juvenils de les institucions, col·lectius, fins i tot partits polítics, semblen a vegades més atrevides, més agosarades davant els reptes que s'afronten. És el cas del Cercle, també? Bueno, jo penso que no té per què ser així, i de fet jo crec que no som especialment radicals en cap posició. El que sí, per nosaltres, és que tampoc volem tenir i crear dogma de res, no? Simplement el que sí ens interessa molt és anar a l'arrel de la informació, no? Tenir informació de primera mà, no? Llavors, ens interessa... Després cadascú es crea la seva opinió. Clar. Sobre el problema o sobre... I hem anat agafant temes al llarg dels anys, no? Per exemple, l'any passat doncs, vam estar tractant el tema del pacte fiscal, per exemple, no? I vam tenir l'oportunitat doncs, de dinar a la Generalitat amb Artur Mas...
En fi, hi va estar, bueno, vam tenir diferents entrevistes amb diferent gent i amb punts de vista molt diferents sobre el pacte fiscal, que llavors és el que es parlava just fa 12 mesos, no? Clar. Bueno, i això doncs, fa que tenint la informació de primera mà puguis tenir una opinió, jo penso, més formada. No? Però el discurs sí que va bastant lligat a la vostra matriu o mare, que és la SECOT, no? Entenc. O aneu una mica més enllà? No, és que no hi ha cap, no hi ha res marcat. Nosaltres fem el que creiem que, i el que ens motiva a fer, eh? Per aquests 2 anys propers, que són els que jo presideixo i que, sí. I que de fet doncs, hem creat la Junta i hem pensat el camí a recórrer, no? I hem pensat a veure què és el que a nosaltres ens motiva i què és el que ens ve de gust, que són els 3 eixos doncs, que amb el qual vam muntar la candidatura, sí que va ser única, però sí que doncs, els 3 eixos de treball, que un és la... Ara en parlarem justament d'aquests objectius i eixos, no? Segueix, perdona, sí. Però són 3 eixos, sobretot molt vinculats, lògicament, amb el tema de l'empresari i del jove, m'imagino. Sí. Però... Aclariu-ho, va. Definim-ho, situem-ho. Però no especialment, no, o sigui, alguns sí, que ens és molt propi i és el que ens toca, no? Però no... I el que dèieu abans de la relació amb la casa, bueno, evidentment, tenim molts punts en comú i som una part important, no som una part de la casa, eh? I per tant, pel fet de ser empresaris i pel fet de veure o de tenir problemes similars, doncs hi ha coses que ens uneixen, clar. Que intrínsecament ens uneixen, però no vol dir que... O sigui, som un nens absolutament autònom, econòmicament absolutament autònom del que és pròpiament la FECOT. No tenim un NIF ni estem constituïts com a res, vull dir, simplement som un grup, però tenim absoluta independència del que és la FECOT. Evidentment, coincidim en molts aspectes, no? I amb alguns altres doncs, poder sí que podem ser una mica més radicals o més o opinar diferent, però no penso que això sigui cap problema per ningú. Anem a aquests eixos a la part econòmica. Com voleu o cap a on voleu anar des del cercle per dinamitzar la vida econòmica del país? No parlar dels... Això també, això, perdó, però és una cosa que nosaltres no ens podem plantejar amb aquestes paraules, vull dir, s'ha de ser realista. El que si nosaltres creiem que podem fer és una petita part, no? I llavors aquesta és la part que nosaltres estem apostant. Nosaltres tenim ara mateix en el cercle una part que és menys, o sigui, més d'ordre intern, no? Sí. que és un relleu generacional. El cercle el va fundar l'Antoni Abad, president actual de la FECOT, de la casa. Bueno, doncs hi ha hagut tota una trajectòria i uns socis doncs, que van estar acompanyant el Toni en el projecte aquest per un tema d'edat, que jo crec que és molt bo això. Una de les coses que més m'agrada del cercle és que té data de caducitat i per tant, sí, dediques un esforç molt concret a la teva vida i saps que no es prolongarà més i per tant dius, bueno, és això i ho disfrutaré a més a més, no? Penso que és una part molt important del cercle, però el que sí que és cert és que el no haver-hi gent que van ser fundadors o cofundadors, bueno, doncs s'ha de crear la nova onada, no? I amb això estem, no? Per tant, aquest és un eix que ens hem marcat com a prioritari. Estem treballant. És el tema de la responsabilitat social corporativa. Avui en dia hi ha prou respecte de l'empresari cap al treballador? Jo crec que sí. I sempre parlant en termes generals, però jo penso que, i més amb el teixit que tenim, perquè també has d'entendre que el cercle, els socis del cercle som empreses, doncs, per exemple, primeres, o sigui, fundadors de la nostra empresa, com és el meu cas, però també hi ha altres, no, que són doncs, segones o terceres generacions, inclús alguna quarta generació, hi ha alguna empresa que serà centenària aviat, no? Bueno, doncs jo penso que tot això aporta, no? Perdona, la responsabilitat social corporativa, si hi havia prou respecte cap als empleats. Doncs el que jo crec que el tipus d'empresa que el forma, o sigui, una empresa familiar fa estar molt proper, i més quan tu crees una empresa pròpia, coneixes molt la gent i moltes vegades inclús es creen uns vincles d'amistat, no? que algunes vegades doncs, poden ser un problema per segons quines decisions. Potser una segona família, no? Es barreja molt, no? Però jo penso que sí, que hi ha una... Amb el teixit en general, amb el teixit empresarial català en general, i pel tipus d'empreses que som, no? Que són petites i mitjanes, jo crec que hi ha una proximitat i una forma de... no hi ha molta, jo no veig molta distància, no? com amb altres empreses doncs, molt grans, on doncs, un director general està a l'estratosfera, no? Però, en canvi, nosaltres, en general, la gent ens té molt a mà i, en fi, resolem o intentem, o de vegades ens aborden problemes
que, en fi, que no mai que veus, això no té res a veure amb un món empresarial, però bueno, que també doncs, si pots ajudar, ens ajuda. No? I el tercer d'aquests eixos és fer una mica de grup de pressió, fer una mica de lobby. Com ho feu, això? Va, això també ho trobo molt ambiciós, la paraula. No, sí que tenim una sèrie de línies marcades d'actuació, no? Unes que són més internes, més pròpies nostres, que seria doncs, de cohesió, perquè clar, van entrar en gent nova amb del primer eix, no? I per tant hem de fer activitats doncs, que faci que ens coneguem, etc. També temes doncs, més de networking, perquè pensem que és important el fet de que ens coneixem a nivell personal, però també a nivell empresarial, no, sense cap mena de problema. Si d'una relació en el cercle s'esdevé al final una relació comercial, encantats de la vida, no hi veiem absolutament cap problema, al revés. No? No només amb el cercle, sinó amb altres agrupacions similars. A Sabadell, aquest setembre que ve, doncs farem una activitat conjunta amb els similars de Sabadell, bueno, també per conèixer-nos i buscar quins punts en comú podem tenir. No? I llavors també hi ha un tema de mentoring, que això, o sigui, amb el tema de les activitats, bueno, hi ha les d'opinió, que segons quines activitats fem, doncs intentem doncs, fer notes de premsa i intentar influir, potser és una paraula una mica dura, no? Però bueno, sí tenir un estat d'opinió, no? Uh-huh. I llavors el tema del mentoring, que això també és una cosa que ens fa molta il·lusió, no? Jo això ho havia fet des del Col·legi d'Enginyers, fer una classe doncs, curta a la universitat, explicant el teu cas i motivant a la gent, i és molt, molt reconfortant, i penso que explicar el teu cas de vegades és una cosa que és molt senzilla de fer i que, bueno, que ajuda. No? I bueno, tenim unes línies també d'intentar doncs, ajudar la gent que, bueno, que vulgui començar en el món empresarial, doncs intentar acompanyar-los, assessorar-los amb el que ells bonament puguin. Anem a parlar de la crisi. La solució màgica per sortir de la crisi de moment sembla que no la té ningú, però quins valors hauríem de tenir en compte, almenys per intentar-ho, cap a on hem d'anar? I més, estem parlant de joves, d'emprenedoria. Què hem de fer o què creieu que hem de fer? Per mi la paraula emprenedoria és una idea, hi ha una idea i una il·lusió, o sigui, és la suma de les dues coses. No? Sí. Evidentment, d'això, de transformar-ho en algo concret, doncs no és immediat, però... Jo crec que si hi ha il·lusió, d'una manera o d'una altra, és possible. Estem molt anclats a la por. A vegades ens bloqueja, no? La por de dir, tinc la il·lusió, ho tinc clar, ho tiraria endavant, però estem una mica encara potser allò mirant-ho... Clar, ens agradaria conèixer el resultat final, però no tenim la vareta màgica. És cert que aquí, a la societat que estem, un fracàs empresarial és una derrota, no? Clar. I realment jo he creat diferents, no empreses, no n'he tancat cap, però vull dir, sí que dins de l'empresa hem creat altres línies de negoci i les hem hagut de tancar, o sigui, no han evolucionat, no? Bueno, n'hem après, no? I al final penso que sí, que hi ha por, però que també que no s'ha d'entendre, o sigui, un fracàs no és una derrota. Per tant, hauríem de parlar d'experiència. Exacte. Doncs, sí, no? Tot t'aporta alguna cosa. Clar. Però a l'hora de crear empreses... Trobeu que encara hi ha massa entrebancs o fins i tot hem arribat a l'extrem que hi ha massa facilitats i hi ha gent que crea empresa per no res? Jo crec que, home, burocràticament és complicat. I més que, però ja no és només burocràticament, sinó és el món que ho envolta és complexa. Sí. Val? Realment, un cop ho coneixes, és molt senzill. Però has d'aprendre a fer això, no? Llavors... Mentre ho has de fer. Clar, però el teu problema és un altre, no? Clar, el teu problema clar. Ha de ser un altre. Llavors sí que és veritat que has de dedicar molts esforços a fer les coses ben fetes a nivell administratiu i tal. I a més també té uns costos que jo no dic que no hi hagin de ser, perquè és cert que sí, evidentment, tens uns serveis per part d'una administració, doncs això s'ha de pagar, però que sí que el que jo crec és que això s'hauria de pagar a 2 o 3 anys, o sigui, quan l'empresa tingui una història, clar. No? Que no quan realment neix, i per tant això, diguéssim, l'administració, que al final acabarà cobrant un tant per cent, i per tant doncs es podria entendre com un soci de l'empresa, perquè va tant per cent, que és l'impost de societats, és així. Doncs home, que al principi aporti també el seu tant per cent, no? Perquè això de ser soci i només cobrar és molt còmode, no? I per tant, home, com a mínim, que aquests impostos, aquestes taxes, que hi han de ser, i que és obvi que hi han de ser, home, jo crec que s'haurien de pagar quan l'empresa tingui beneficis. Clar. Per tant, no ho tenim fàcil, però trenquem les pors, aprenem de les experiències i intentem tirar endavant les il·lusions, no? Perquè aquí parleu molt d'il·lusions. Sobretot, sí, il·lusió. I des d'això de sortir de la crisi, home, jo sempre he dit que el pilar fonamental és la formació, crec, en tota la vida, però
que formació no vol dir anar a l'escola, crec. La formació és, no sé, venir, dia a dia, fins i tot, venir no? aquí, veure com ho munteu, i tot això també ensenya. És una experiència, no? És una experiència, no? O sigui, realment mirar-te la vida com a nen, no? I intentar entendre tot el que passa, no?, al teu voltant, i penso que és el que fa que et nutreixis, no? I a partir d'aquí, si tu ets curiós i dediques hores a lo que et fa, al que et ve de gust i el que realment et realitza i tot plegat, i fots hores i ganes i això, i no tens mala sort. Hi ha el factor sort, però aquest és normal. No cal pensar-hi, no cal pensar-hi. És cert que hi ha gent que té mala sort, sí. Però també com més t'entrenes, més sort tens, saps? Clar, llavors la sort es tanteja, es busca. Per tant, doncs parlem d'un altre vessant, la vessant solidària, des del Cercle, hem de parlar de Cercle Món. Quines són exactament aquestes línies d'actuació dins aquesta altra vessant de Cercle Món? Bueno, Cercle Món, primer de tot. Cercle Món neix a l'empara del Cercle CECOT de Joves Empresaris, però de fet és un ens que és molt autònom i que, en fi, que té un president i que en tot cas m'agradaria en tot cas que hagués estat ell, no? Qui l'ha a perseguir. Ja. Molt bé. Però, bueno, és la vessant solidària del Cercle, no? Llavors, per el tema que teníem abans de la responsabilitat, doncs justament ells han muntat una jornada aquest any, que hem fet sobre la responsabilitat social. Llavors, bueno, hi ha projectes ara, bueno, cada any es fa una recaudació que es dedica al Banc dels Aliments, etcètera, etcètera, i aquest any hi ha algun projecte molt interessant i molt ambiciós, que no vull... I com que no el tenim amb ell, tampoc no preguntarem en aquest cas. Sí, no, perquè... Respectarem els dos. No, i a més, em sembla que no és el moment de parlar-ne encara, que ha de madurar, però hi ha algun projecte molt interessant i molt ambiciós. Però sí que és important no deixar aquesta solidaritat de banda, no? I cada cop ho estem veient més, no, també. I a més és molt gratificant, sentir-nos útils és una cosa que jo penso que tot ser humà li és molt, molt gratificant, no? Sí. Cada cop hi ha més joves que fugen a Europa desesperada a la recerca de feina. Algun dia creus que algú se'n penedirà d'aquesta deixar d'escapar d'aquest talent? Tornarà? Potser no, el que dic no agrada sentir, però... No, però jo penso que el problema no és que marxin, el problema és que no tornin. O sigui, seguint amb el discurs d'abans, o sigui, el que és interessant és l'experiència, veure mons nous i, en fi, el projecte Erasmus el trobo fantàstic, no? Realment el problema és que aquesta gent que surt no tingui la possibilitat de tornar, no? Aquest és el risc que estem corrent, no? Llavors, encara és més pressió pels que no han marxat, no? Perquè penso que encara tenim més responsabilitat per intentar fer-ho el millor possible perquè ells vegin l'oportunitat que jo crec que hi serà. Jo, de veritat que... Ets optimista en aquest sentit, no? A llarg plaç o a curt plaç? No, a curt segur que no. A curt segur que no, m'imagino, però sí, no? Hi hauran... Bueno. La meva família ha viscut el cas, el meu germà va estar treballant 3 anys a Cracòvia i va anar amb la seva dona i 3 nenes, que la més petita tenia 3 anys i va estar 3 anys vivint allà, òbviament, no sé si tan òbviament, però no parlava el polonès, al marxar, al tornar sí que més o menys es defensaven. Vull dir que aquestes coses jo penso que tampoc cal dramatitzar-les. El que jo crec que hem d'intentar és crear el cultiu perquè aquesta gent pugui tornar i amb l'experiència que ha agafat a fora es pugui desenvolupar aquí. Sens dubte, veure món és important i és necessari i et marca i et fa créixer. Per tant, fins aquí estem tots d'acord. El que passa que potser és això, que el tornar és on hauríem de reflexionar. Certament. També és cert, i això jo crec que ho compartireu, des de fa uns anys veiem molta més gent que no és pròpiament ni catalana ni espanyola treballant a les nostres empreses o col·laborant, i són gent doncs, que venen de Nova York, d'Amsterdam i tal, i mai ens ha semblat que oh, pobra gent que els hi marxa el talent, no? Al revés, estem encantats de la vida, no? Per tant, aquest moviment de gent jo penso que tant de bo encara n'hi hagués més. Enteneu-me que el que vull dir és que aquesta gent ha de tenir l'oportunitat de tornar, l'oportunitat econòmica o d'àmbit social. Catalunya ha entrat ara en el món aquest del dret a decidir, un procés que va sorgir de la societat civil, després la política també l'ha adaptat i ara sembla que ha arribat també, almenys se'n comença a parlar en el món empresarial. La CECOT, de fet, va ser una de les pioneres, sempre ha reivindicat aquest més dret a decidir. Sí. L'empresariat creieu que ha perdut una mica la por a expressar aquest sentiment d'injustícia fiscal, que em podríem dir? Sí, jo crec que el dret a decidir, sí, potser sí que hi ha una part
de por o de, sí, o de tabú, no? Més que de por, ningú tenia por que li... Però bueno, sí que era un tema que... Tothom estava bé com estava, no? Jo no estic d'acord amb aquesta frase, però no està bé, sinó que treure aquest tema en segons a quins àmbits, inclús al nivell familiar, sí, no? Amb un dinar sí. a Nadal, doncs allò pot acabar com el Rosari sí. de l'Aurora, no? I inclús amb un grup d'amics, no? Cert. Llavors, sí que és cert que perquè som així, no? d'educats i de condescendents, doncs moltes vegades hi ha temes que no treus. No? O perquè la toquen, clar. Igual que hi ha temes que amb la teva parella tampoc treus. Cert. És així, sí, no? sí, és així. Però sí que, bueno, que ara doncs, parlar-se'n més en els mitjans de comunicació, doncs això s'ha trencat una mica el tabú i es parla una mica més. El que jo volia dir és que nosaltres, els empresaris, i jo penso que tota la societat civil, el que ens hem de reivindicar és dret a decidir sí, però no només per això, sinó jo crec que el dret a decidir l'hem d'exercir molt més. No, jo crec que patim una mica l'error de pensar que els polítics manen, i no és així. Jo entenc que qui mana hem de ser nosaltres. Els polítics gestionen i, evidentment, han de tenir un projecte i tot plegat, però jo crec que hem deixat massa el dret a decidir en la classe, jo no vull dir classe política, però sí la classe, l'esfera de poder, i no ha de ser així. Jo penso que el dret a decidir ha de ser sí i amb moltes més accions de la vida i de la vida quotidiana. Estaríem parlant i reflexionant d'aquests temes, però ens anem ja a la part final del programa, ens queden 2 minuts i per tant els aprofitarem per entrar una mica més a la part personal del nostre convidat amb aquelles preguntes doncs, ràpides, de resposta ràpida. Una pregunta, si tinguessis ara mateix 3.000 euros a les mans, què faries? Què em faries? I no els necessitessis per sobreviure immediatament, Evidentment. Home, els dedicaria a la meva família o en formació, o les dues coses. També, com a vessant sí. fora de l'àmbit laboral, ets pilot amateur. Explica una mica això. Bueno, sí, sóc pilot d'avió, d'avió motor. Tenim una infraestructura aquí al Vallès que és collonuda per això, és fantàstica i que jo crec que no ens hem de deixar perdre i que hem de lluitar perquè es pugui mantenir, sí. perquè jo crec que és un pol econòmic també, a més, i social. Però això em ve de petit. Això, sí, el de volar... Ja pilotaves amb aeromodelisme? Sí. Això és una passió que tinc des de molt petit. No sé a quin moment. Recordo el primer dia que algú em va parlar de que un conegut seu s'estava construint un avió en el garatge de casa seva. No? Això em va semblar... Vaig al·lucinar. Jo devia tenir 7 anys o una cosa així, i aquell dia vaig veure que podia ser possible volar. No? Ja per acabar, breument, un indret de Terrassa que t'agradi. Recomanem a en Dani Puente un indret de la ciutat i acabem ja. Home, el centre de Terrassa. Sí. Molt bé, Dani. Doncs moltes gràcies. Estaríem parlant de natura, d'excursionisme, que també t'agrada, la teva empresa, de Celepro, diguem-ho, que és dedicat a l'enginyeria... Sí. Enginyeria. Sí. En general, i en majúscules. Estaríem una estona, però ho hem de deixar aquí. Gràcies per estar amb nosaltres i fins una propera ocasió. Moltes gràcies a vosaltres. I ens acomiadem també dels nostres espectadors. Els diem adéu-siau, bona setmana i fins la propera. Bona festa major. Exacte. Ciao.